Us presentem la novetat, Ortofàcil Balear. Us presentem Ortofàcil Balear, la nova adaptació del projecte Ortofàcil pensada específicament per a les escoles de les Illes Balears. Es tracta d'un projecte curricular complet per treballar l'ortografia a primària mitjançant un enfocament progressiu, deductiu i plenament connectat amb la realitat lingüística balear. Aquesta col·lecció de 6 quaderns, creada per professionals de l'ensenyament, permet als alumnes de 6 a 12 anys millorar la seva escriptura de manera reflexiva, significativa i contextualitzada. Una proposta adaptada al territori. Aquest quadern és per a segon en lletra d'impremta. Ortofàcil Balear incorpora les particularitats pròpies de la llengua balear, amb un treball acurat del vocabulari, les formes lingüístiques i els usos reals de la llengua a les illes. Això afavoreix un aprenentatge més proper, natural i funcional per a l'alumnat. Aprenentatge progressiu i comprensiu. El mètode gradual estructura els continguts de forma clara i evolutiva. Els primers quaderns introdueixen les bases ortogràfiques, mentre que els següents consoliden els aprenentatges amb activitats que fomenten el raonament i la deducció. D'aquesta manera, els alumnes entenen les normes i les interioritzen, evitant la memorització mecànica. Autonomia i atenció a la diversitat. El projecte promou el treball autònom, facilitant que l'alumnat desenvolupi estratègies d'autoavaluació i autocorrecció. Aquest enfocament permet adaptar-se als diferents ritmes d'aprenentatge i garanteix una progressió personalitzada dins l'aula. Metodologia activa i reflexiva. Les activitats estan dissenyades per estimular el pensament crític i la reflexió lingüística. L'objectiu no és només escriure correctament, sinó entendre per què s'escriu així i aplicar-ho en contextos reals. Un recurs pràctic per al docent, desenvolupat per docents experts i alineat amb el currículum vigent, Ortofàcil Balear és un material actual, rigorós i fàcil d'implementar a l'aula, ideal tant per al treball individual com per complementar la pràctica docent diària. Ortofàcil amb edició balear és una ortografia amb sentit, arrelada al territori. Amb aquesta nova proposta, l'ortografia esdevé una eina viva, accessible i motivadora que ajuda l'alumnat a construir una competència lingüística sòlida i funcional.